Acaba de començar la nit electoral i ja tenim una primera notícia d'impacte, que és l'abstenció al Principat. El gran nombre de gent que s'ha abstingut i que bàsicament prové de l'independentisme i que pot tindre conseqüències molt importants. Això a partir d'ara ho analitzem amb Marvel Sulces, el nostre expert en mapes, que ja ha preparat aquest mapa, que tinc entès que és la comparació entre la participació a les 6 de la tarda entre 2023 i 2019. Val. Més que n'hi ha unes zones en blanc, és que no n'hi ha dades. Que no n'hi ha dades. Val. Però de qualsevol manera sembla bastant significativa ja d'entrada, no? Ja, amb aquest tipus de dades acostuma a haver bastants problemes. De fet, algun d'aquests colors elevats és perquè falten dades encara, és normal passar. Per tant, hem de tenir certa precaució amb dades puntuals que pot haver errors, però jo crec que la imatge global és bastant vàlida i és que ha baixat la participació de manera significativa, sobretot a les zones més independentistes. És a dir, estaríem parlant de tota la zona que va aquesta zona, que seria la zona amb màxim vot independentista, on es concentren més els colors negres més forts, que vol dir més diferència entre un i l'altre. Estem parlant d'algunes dades, Girona 10% menys de participació, Vic 12% menys de participació. És un nivell molt alt de baixada. Sí, sí. És, de fet, hem de tenir també en compte un altre element a analitzar, és que a les anteriors també va ser una mica excepcional, que en alguna d'aquestes poblacions va pujar, en aquell moment va pujar la participació, i durant les pròximes hores haurem d'acabar de definir si ens hem tornat a la situació anterior, si hi ha hagut una penalització cap als partits independentistes addicional. N'hi ha una dada que sorprèn d'entrada, que és que també tota l'àrea metropolitana té una caiguda de participació. Tenim la idea de que l'àrea metropolitana és unionista, no és independentista, però això no és veritat. En moltes grans ciutats de l'àrea metropolitana ens trobem que l'àrea central de la població és de majoria independentista. Passa Mataró, passa Badalona, passa Terrassa, passa Sabadell. Per tant, és lògic que si la hipòtesi de que s'ha penalitzat els partits independentistes, que també a l'àrea metropolitana veiem això. En canvi, Barcelona seria una excepció. A Barcelona tenim la gran batalla contra Ada Colau o Colau Trias, i això pot haver incentivat la participació, tot i que ha perdut una mica, bueno, doncs que no hagi perdut tant, que hagi mobilitzat una part de l'electorat independentista per intentar canviar els colors a l'Ajuntament de Barcelona. En qualsevol cas, per tant, doncs ja tenim notícia. Podeu veure a VilaWeb, podeu jugar amb aquest mapa, tocar aquest mapa, veure com van canviant les coses, i sens dubte al llarg de la nit i els pròxims dies anirem actualitzant aquesta notícia i anirem parlant de les conseqüències que té.